Si formes part del col·lectiu cultural de Menorca, el primer que t'he de dir és moltíssimes gràcies pel teu compromís altruista en aquest temps excepcional que vivim. La ràpida reacció vostra en el confinament, dels artistes, dels agents culturals, la vostra capacitat de reinvenció per oferir les vostres creacions a través del món digital ha estat una passada. Moltíssimes gràcies. Tots sabem que venen temps difícils, per tothom, també per al sector cultural. Des del Consell Insular de Menorca i els ajuntaments volem ajudar a construir solucions, però primer és necessari que us escoltem. Per això hem creat el web Rescat Cultural Menorca.org com un portal de comunicació on unificar tota la informació i des d'aquí gestionar aquesta crisi. Et proposam que visitis aquesta web i que responguis en el qüestionari perquè volem completar la fotografia de necessitats culturals que s'ha iniciat ja a través de dues molt bones iniciatives, l'enquesta que va llançar l'Institut d'Estudis Baleàrics i la que ha realitzat a Menorca l'Associació d'Educació d'Adults, que ja ha presentat els seus resultats molt interessants i que, evidentment, hem de tenir molt en compte. Després, obrirem un fòrum a la mateixa web, on volem debatre resultats i fer propostes d'actuació. Amb tot això, dissenyarem unes mesures concretes per fer front al desafiament de rescatar la cultura en aquest temps d'excepció. No tindrem solucions per tot, no tenim recursos infinits, tenim limitacions, però volem donar la millor resposta que puguem. Per això et demano que ajudis a construir aquesta resposta. Visita el web rescatculturalmenorca.org o escriu-nos a rescatculturalmenorca@cime.es i ens posam en marxa. Moltes gràcies i molta salut.